Guadagnini, Iñaki, Dani, Gerard Sauer, Pablo Ferran, Iván Cuello, Islao, Tiralero, Luis Apri, no se abre nada.
foc de la medra. Aquí ho podeu veure. Si necessiteu una grua o fer unes fotos aèries, aquí tindreu transport a la medra. Amb la seva grua, fareu allà on voleu. No vull recomanar? Ho teniu de cosa. A fer unes fotos aèries. Aquí ho teniu. A la medra. Hey,